Hola, sóc Pau I en aquest vídeo us demostraré com funciona el nostre sistema de síntesi de veu. En aquest cas, el sistema intentarà imitar la meva pròpia veu, que és una veu que he sentit anteriorment I si coneix, I la farem parlar en llengües que jo sí que parle I que m'ha sentit parlar-les, I en algunes llengües que no parle, I veurem com sona. Comencem per la meva pròpia llengua materna I una frase qualsevol I veiem com sona. El cos sense vida de la víctima ha sigut trobat esta passada matinada en un carrer de la zona. Podem demanar-li a la plataforma que ens suggereix una altra frase. Això la va portar a tornar a Cuba en 1980. I després també podem controlar la velocitat I la com d'agut o greu sona. Podem fer que parli molt ràpid. Al mateix temps, els treballadors de tot el país van començar a organitzar-se per obtenir millors salaris I condicions de treball. O més lentament. Al mateix temps, els treballadors de tot el país van començar a organitzar-se per obtenir millors salaris I condicions de treball. I puc fer que soni més agut o més greu? Més agut. Al mateix temps, els treballadors de tot el país van començar a organitzar-se per obtenir millors salaris I condicions de treball. O més greu. Al mateix temps, els treballadors de tot el país van començar a organitzar-se per obtenir millors salaris I condicions de treball. Podem provar a posar-li una frase que no ens suggerisca ell. Per exemple... Espero que tots passeu molt bon dia. I també podem provar altres llengües, com el castellà. Esto es un almacenamiento digital en un contenedor físico. O en inglés. We are pioneers and leaders in automatic speech recognition, machine translation, machine learning, natural language understanding and artificial intelligence. Fins a aquest punt, el sistema només ha fet llengües que jo sí parle I m'ha sentit parlar-les. I ara veurem què passa amb... llengües que jo no parle I el sistema no m'ha sentit parlar en elles. Ce projet vise à offrir un contenu librement réutilisable, objectif et vérifiable que chacun peut modifier et améliorer. I, per exemple, alemany. Die Europäische Kommission besteht aktuell aus 27 Mitgliedern, die umgangssprachlich als Kommissare bezeichnet werden. Per acabar, posaré una frase que he buscat jo mateix en alemany, que significa que l'ordenador pot imitar la meva veu quasi perfectament. Der Computer kann meine Stimme fast perfekt imitieren. Fins així la demostració. Moltes gràcies.